Aquest diumenge tornen els petits exploradors viatge a Barkino. Un viatge en el temps on els petits exploradors a partir de 5 anys podran gaudir d'una visita guiada, un taller amb guia oficial i una entrada al Museu d'Història de la Ciutat de Barcelona, a les excavacions romanes. Us recomanem, doncs, que feu la vostra reserva ja per les properes visites del 21, 28 de març i 4 d'abril. Petits exploradors, viatge a Barkino amb entrada a les excavacions de la plaça del Rei.